Hola, veus, la Policia Nacional ha identificat l'home que va colpejar brutalment la propietària d'una fruiteria de la Corunya per vendre peres de Lleida al seu establiment. L'agressor de 70 anys, natural de la Corunya i resident a la zona on van passar els fets, ha estat identificat aquest dimecres en una roda de reconeixement. Recordem que en el moment de l'atac la fruitera va poder fer-li una foto i la va portar a la policia. Malgrat que quan va cometre l'agressió l'home duia ulleres de sol, això no ha estat cap impediment perquè la víctima hagi pogut identificar-lo fàcilment en aquesta roda de reconeixement. L'home s'enfronta ara a un delicte lleu de lesions. Des que es va conèixer la notícia del brutal atac, les mostres de solidaritat i suport a la fruitera no han deixat de succeir-se. De fet, en menys d'una setmana, la fruitera va esgotar les existències de peres de Lleida i l'establiment ja acumula més d'un miler de ressenyes positives amb 5 estrelles a Google. Des d'aquí, des de la veu de Lleida, també ens solidaritzem amb ella i li enviem tot el nostre escalf.